El Cardoterror engega motors amb l'exposició Psicomania, que ens treu l'alè amb quadres i representacions dels nostres assassins preferits. Són entre aquests Aníbal Lecter, en Joker o Pogo, el pallasso assassí. Aquests psicoquilers o psicòpates assassins són aquells que, fent ús de la manipulació de les regles socials i moguts per un trastorn psicològic, assassinen de la manera més freda i planejada. En Dani és un dels artistes que s'ha endinsat en la temàtica i ha fet una proposta que barreja el terror i l'humor. La idea una miqueta venia de que el tema dels psicokillers pues, és un tema molt terrorífic i per aportar una pinzellada, de fer una coseta una mica més humorística i perquè va més amb el meu tarannà, que és fer una miqueta les coses una mica divertides, pues, vas voler fer un acudit, una mena de còmic més humorístic, que és una miqueta diferent al que tindria que ser el tema dels psicokillers. La idea és una miqueta, doncs, primer tens la idea, la vas pensant i després sobre el paper el que acostumes a fer són molts esbossos, perquè el còmic el que té és que tu pots representar una idea de mil formes, una mica com el cinema, en aquest cas, que tu pots posar un plànol, un altre tipus de plànol, expliques el mateix d'una forma diferent. I la idea una miqueta és començar a fer esbossos fins que trobes la manera que penses que pot tenir més gràcia. El festival començarà amb un tast de curs al Tarambana el dia 16 d'octubre i oficialment el dia 23 amb la projecció de Twilight Zone i Psicosis.